El projecte Emprenedoria en Estalvi i Eficiència Energètica de Proximitat i amb Autoconsum s'inicia l'any 2017 amb l'obtenció d'un dels premis del primer concurs del Germinador Social. A finals d'aquell mateix any, del 2017, es comença a implantar el projecte amb la selecció dels que a dia d'avui són els agents energètics de barri. Aquest projecte està estretament lligat a un projecte europeu, el projecte BEMINCOM, un projecte liderat per l'àrea de drets socials de l'Ajuntament de Barcelona i coordinat pel districte de Nou Barris. La participació del projecte BEMINCOM en el projecte d'agents energètics ha permès la contractació de fins a 4 persones, que són 3 més de les que estaven previstes inicialment. Els agents energètics de barri han tingut una formació força completa durant el primer semestre de l'any d'unes 480 hores. En aquestes sessions s'han parlat d'eficiència i estalvi energètic en l'edificació, tipologia, muntatge i manteniment d'equips en eliminació, aigua calenta sanitària i climatització. S'ha tractat també el consum i la producció a nivell mundial d'energia, les problemàtiques que se'n desprenen i la necessitat de fer una transició energètica. Aquesta formació ha finalitzat amb la metodologia de les auditories, així com amb un seguit de competències transversals. Els agents energètics de barri duen a terme les auditories energètiques al barri de Porta, al districte de Nou Barris de la ciutat de Barcelona. Les accions dels agents van dirigides als comerços i a les comunitats de veïns d'aquesta zona, i també a aquells habitatges que no pateixen vulnerabilitat energètica, ja que les persones en aquesta situació de vulnerabilitat són ateses pels punts d'assessorament energètic. Per aconseguir uns resultats ben fonamentats, s'ajuden d'aparells de mesura i monitorització de consums. Els agents energètics també assessoren les persones beneficiàries en facturació elèctrica, per tal d'evitar preus abusius, potències contractades massa altes i possibles estafes. Estic molt content d'haver participat en la formació i treball com a agent energètic i de l'oportunitat de participar en el canvi de model energètic. Me encuentro muy contenta en este proyecto para poderle ayudar a las personas en el consumo energético y pagar menos. L'any que ve s'incorporarà en el projecte la cooperativa d'habitatge Sagrat Cor de Jesús per poder avaluar la viabilitat i sostenibilitat econòmica dels agents energètics de barri com a nou agent econòmic dins del sector energètic i poder comprovar així i demostrar que el projecte Emprenedoria en l'Estalvi i Eficiència Energètica de Proximitat i amb Autoconsum és tot un èxit.